que trobem a faltar molt tots els nens que anem a veure cada mes a Vilassar, que a vegades llegim poemes, avui us llegiré un poema dels versos per versos d'en Roald Dahl. A veure si endevineu quin és. Bé, ja us ho dic, va. És el de la caputxeta vermella. Diu, així que el llop va començar a sentir que li vindria bé menjar un bocí, va anar a ca l'àvia i va trucar a la porta. En veure'l, l'àvia va quedar mig morta davant d'aquella dentadura blanca que deia, puc entrar? Amb rialla franca. Collons, si és la tercera vegada que em passa, me cago en Déu. Ostres, calla, sisplau. Us faré de totes maneres alguna novetat. Aquesta. Val? Aquest llibre és una novetat. 999, Les primeres dones d'Auschwitz. Un llibre molt punyent, molt colpidor, però imprescindible. És un llibre que s'ha de llegir, editat per Coma Negra. I bé, Collons, si és la tercera vegada que em Ostres, calla, sisplau. Hola, sóc la Judit, de Buc de Llibres, i bé, per aquests dies de confinament vaig pensar, ostres, m'agafaré uns quants llibres perquè segur que tindrem molt de temps i podrem llegir molt. I bé, de tots aquests llibres que em vaig agafar, un piló així, me n'he llegit ja, per exemple, aquest, que és molt xulo, és un llibre fantàstic, que es diu El olor del bosque, de la Ellen Gestern. És un llibre molt llarg, de 700 i pico pàgines, però ja us en parlaré en un altre moment. També m'he llegit aquest, que és un llibre meravellós, que es diu Un indi com tu i com jo, de la Erna Sassen, i amb unes il·lustracions precioses. Collons, si és la tercera vegada És un que llibre em juvenil, cago en Déu. també molt xulo, però ja us en parlaré un altre dia també. Ostres, calla, sisplau.